Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc. Cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregar i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or ni pel ferro, per cepres ni punyals. Sortida de la flama, sols tindrem ja la vida per arma i per escut a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com una obra de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit, i l'esperau la dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament.